Queda tragar y tragar. Oye, si la tenencia, la lucidez.
species, en la persona exemplar. Pots suportar els insults, els rumores, judici. Saps que t'esteu a pagar. Pots ser anglès diplomàtic, el ric de trapeci. Pots aguantar i aguantar. Pots observar a les filles, senyor de la crisi. Ara comença a plorar. Moltes mogudes i bordes, massa reformes i normes, poca justícia social, molta...